Hello people, tornem a estar aquí en una entrevista més. Aquesta vegada m'acompanyarà la Lulu, la Luara, la meva partner, i tenim un convidat que ens fa moltíssima il·lusió tenir aquí a la mateixa taula que nosaltres. Ja sabeu quin és pel títol, no cal que faci gaire hype, però tenim amb nosaltres a la Dala, sí senyor! Perquè me'ls valen, no saben què valen. Jo sé que inhalen tots els mons, que han oblidat els seus pulmons. Que han oblidat els seus pulmons. No sé si em mola o no em mola, el meu cos em controla. No sé si em mola o no em mola, el meu cos... Definitivament que estiguis aquí ens mola molt. Ens mola molt. I a mi, i a mi. Quin àlbum, tio! Quin àlbum de 16 temes. 16. Són bastants temes. Són molts, no? Com és? Tots els que ens ha donat temps. Nosaltres volíem fer 16 temes. Vam començar amb aquest número i hem acabat amb aquest número. Nosaltres ens ho imaginem, encara que crec que trigarà encara un temps, també per la crisi de materials i tot ens han dit que el vinil trigarà un temps. Però ens agrada imaginar-nos la música en vinil, encara que molt poca gent l'escolta així. I el vinil volíem fer un doble àlbum, que ja en tenim molts a casa d'altres artistes i volíem fer això, un doble àlbum amb 4 temes per cada cara, que són dos galetes amb 4 cares. Es veu a la Xina, els vinilos. Venen de la Xina. No, els que farem nosaltres és a València, que a València hi ha Crocotoa, bueno, ara ojalà no ho escolti, o Krakatoa o alguna així, que és de les poques impremtes de vinils que han sobreviscut. Diguem, perquè moltes aquí n'hi havia antigament moltes més, però clar, amb el temps és algo que no ha mort el vinil, i que està renaixent una mica, però ara no morirà mai, però s'ha reduït molt, no? Però, per exemple, així com el CD sí que morirà i està morint molt més. Perquè és un plàstic de merda, només. Perquè és un plàstic de merda i que a més a més es ratlla molt fàcilment, també. I es substitueix en el cotxe, en tot arreu, per al Spotify, per als mòbils. El vinil és insubstituïble perquè té el punt analògic. I és la calma, també, el moment d'escoltar-te una cosa... Sí, de fet hi ha molta gent que defensa que en el vinil se senten millor les coses. Sí. Quan estudiava so em van explicar que no és ben bé això, sinó que el vinil li dona un matís, un color que és impossible de reproduir o d'imitar, no? En el digital. Perquè també és poètic. En un vinil també vas més a escoltar-lo, la música moltes vegades la sents també i t'acompanya una cosa. En aquell moment dius, vale, m'he comprat això, tio, perquè vull escoltar-ho moltes vegades. I també hi ha una cosa que és l'ordre natural de les cançons. No sé si tu en aquest àlbum de clima heu pensat que les cançons s'han d'escoltar per ordre. Comencem amb aquesta que és segle XXI, que segle XXII? Segle XXII. Segle XXII. Ara estem al XXI. Clar, és que aquesta era una olla que al principi l'àlbum el volia fer anar cap aquí. Després... The Future. Després l'àlbum ha sigut una vomitada i crec que parla de moltes coses diferents i que he anat trobant després el fil conductor, no? Però a l'entrada a mi volia fer alguna cosa així com una mica futurista i que és com una carta del segle XXII cap al segle XXI, no? I llavors per això es diu segle XXII i aquest rotllo una veu que pot ser com un robot, no? Una persona superdigitalitzada volent ser humà, no? I avui em vejo els teus dits, tinc tisores a les mans, bueno, aquí Eduardo Manos Tijeros, no? Però aquest punt una mica així i després obrint el tema de la por de que pugi el nivell del mar, introduint una mica la crisi climàtica que també parla molt. Es diu clima. Sí. Clar, i per això també aquest àlbum té com aquesta peculiaritat en comparació amb els altres, que és molt més electrònic, és molt més produït digitalment, no? Que abans era més dub o reggae i ara potser estàs nedant amb unes altres aigües. I haguessis pogut també, dius, vale, fot una cançó de reggae també per aquí, perquè no se'm ratlli ningú, saps? Rotllo, jo també tinc... Però no, te l'has sudat a seguit amb aquesta línia editorial d'aquesta música, com aquesta nova etapa de Dala. Sí, igualment, jo crec que si algú escolta tot l'àlbum i li preguntes quin estil ets, jo crec que el reggae és del que més s'acosta.
perquè també és difícil de... O sigui, no és que ens haguem anat al reggae per anar a un altre lloc, sinó hem sortit del reggae en algunes coses, però el tipus de melodies de la veu no és rap, tampoc és un rotllo més trap, ni és massa modern, té una mica la cantarella i tot, però és anar... És que també un dels referents que... Bueno, uns quants referents que tenim, que hem tingut amb la creació de l'àlbum i tal, també ha sigut com... Sí, té aquest punt reggae perquè, a part de que veníem... Clar, nosaltres abans fèiem reggae dels anys 70 i 80, no? Una mica més roots, amb l'icona aquest que tothom coneix a Bob Marley, però també Israel Vibration, Inika Mose i tal, que eren d'una època, no? Però ara a Jamaica el que s'està fent no està tan lluny del que hem fet nosaltres, no? O sigui, tenim referents en aquest disco com és Chronics, Protégé, La Coffee i... Que encara que s'allunyi una mica de la idea prototípica de reggae, el reggae està anant per aquí perquè s'està modernitzant també una miqueta. Exacte. Bueno, és que el reggae també depèn de com l'entenguis, però si el reggae és la música jamaicana, perquè al final ho és una mica, perquè dins del reggae hi ha el reggae roots, el dancehall, el no sé què, tal. I com a la música jamaicana, pues les noves generacions estan agafant influències més digitals, com tu deies i tal, i nosaltres també ens ha passat una mica, crec que aquest camí, no? De venir del reggae i sense abandonar-lo, perquè també a mi em passava que ens vam arribar a plantejar canviar-nos el nom, començar un projecte des de zero, no sé què, tal, i perquè, clar, era un altre estil, era una altra cosa. I quan li ensenyava ja teníem algunes primeres maquetes del que seria el disc i li ensenyava pues, a la meva família, a la gent del meu entorn i tal, i deia, uau, és que és més a dalt que mai, saps, fins i tot. I això ens va fer també com seguir de dir, ostres, és que no, crec que hem evolucionat però no hem tallat. És maduració, no, del treball. Jo tinc un col·lega que escolta potser els singles o així, un tio que li agrada molt la teva música i no li va agradar. Va dir, bueno... I després se'n va anar... La primera vegada va dir. És veritat que el primer cop quan ho escoltes, venint d'on venim, gent que escoltem a Dala però que no escoltem ni tenim cultura del reggae en si, ostres, això són sons nous, el tema de cop amotlar-te de nou, no? I el primer cop que l'escoltes sobta i després no pots parar. S'ha escoltat moltes vegades. I l'Oriol Riu, que és aquest tio que això, se'n va anar a Telenòvia a Madrid i anant va escoltar potser això, alguna cançó o alguna cosa. Llavors la seva companya li va posar la música quan estaven allà, vull dir, junts aquell cap de setmana i tornant amb l'AVE diu que sí, va escoltar l'àlbum tantes vegades com li va permetre el trajecte, saps? Perquè a sobre és un àlbum que l'escoltes amb auriculars o si tens temps per escoltar-lo, jo que tinc uns bons auriculars ara, rotllo, és per flipar-la, vull dir que no és un àlbum per escoltar amb el mòbil només, és un àlbum que et permet com gaudir dels sons. Que guai. Jo tinc un son particular, a saber tornar, hi ha un clec-clec. Què és aquest clec-clec? D'on l'heu tret? Jo m'imagino 2 claus, jo, fotent cops. 2 claus. Em va com despistar. És algo estrany. I no és digital. I no són claus, però... A veure... Es pot dir o no es pot dir? Sí que es pot dir. Primer els escoltem. Vale. Aviam si algú ho endivina, ho pensa i... Yes. Havia pensat en fer aquesta entrevista en directe, però al final no ho he fet, vale? La vida a vegades penses coses i... Qui ens estigui escoltant que pensi què pot ser i potser diu, mira, ho està pensant. Aquí. Puja una mica. Entre les herbes hi ha trobat un far i passa els dies fins tard. L'agut aquest, no? Estirat flotant al mar. És algo que tothom té a casa. Difícil és trobar. Que és una ampolla amb un... Sí, és una tasseta de cafè i una cullereta així. Que hem friquejat molt. M'encanta. Hem fet moltes coses. També hi ha una, no sé si... Sí, senyor. No sé si de saber tornar o a temps o ara no me'n recordo, però que hi ha una... Clar, estem... Amb tot això hem estat amb l'estudi en obres total, hem gravat entre matalassos i tal, perquè volíem fer l'estudi i després l'àlbum, però a la que vam acabar com la primera sala i teníem com 4 coses, ja vam començar amb l'àlbum. Com estudi, que és que teniu estudi vostre i us l'heu fet una mica més guapo? L'hem començat ara, amb la pandèmia vam començar l'estudi
I això, volíem acabar l'estudi, posar-nos amb l'àlbum, però això, no? A la que teníem la primera sala i vam poder posar els altaveus i tal, ja vam començar la música i ja vam gravar mig entre matalassos i tal. I amb coses que teníem a l'obra també hem gravat algunes coses. També hi ha una rajola que teníem, que havíem tret per buidar l'estudi, per tornar a construir, i hi ha un martell vam gravar com trencàvem la rajola. Que no sé, ara... És aquest? Mon germà em mataria. Sé que és com la caixa. No és aquest. Perquè tu la música la produeixes gairebé sempre amb el teu germà. Amb el teu germà, però no el teu brother del Brotherhood del barrio, sinó... Germà de sang. Sí, vam començar amb el meu germà i amb un altre germà no de sang, que és l'Utger, que és amb qui hem fet aquest triangle, amb el que hem fet aquest àlbum i amb el que vam començar inicialment. Després, cada època hem passat amb diferents músics, amb banda, el que sigui. I actualment hem tornat a recuperar aquest trèvol, no?, d'aquestes 3 persones que ens entenem superbé, no cal discutir massa perquè ja ens entenem, sabem cedir també, sabem trobar el punt mig. Ens va bé ser 3 també, perquè fem el... Però hi ha empat, no? No n'hi ha empate, no hi ha empat mai. I per dir una mica els papers de cadascú, mon germà fa saxo, ha gravat les guitarres i algun baix. Digues el nom perquè Quim Siva. Super, Quim. I el Quim i l'Utger, en veritat, per parts iguals fan la mescla, tot el que és el tema de producció. L'Utger fa més el que són tecles i el meu germà cordes i saxo. I jo només canto i escric. I he gravat alguna guitarra així. Perquè, clar, tot va començar també quan la pandèmia ens va deixar, no?, cadascú sol a casa seva. Jo vaig necessitar instal·lar-me l'Ableton a l'ordinador i començar a provar coses. Vaig fer com 3 o 4 temes així, que un era segle XXII, crec que Saber tornar també era un altre. Saber tornar, molt bon primer single de tot aquest àlbum, perquè a nivell musical és molt xulo, sona molt bé, la cançó és bona, però a nivell del que dius tu, de saber tornar, a vegades costa més que no marxar, saps? A vegades sembla que el difícil sigui és que estic fart de la meva família, els meus pares, no sé què, em piro, que difícil és marxar, no sé què. Més difícil és tornar. I a nivell... No sé si ho vas fer una mica per la teva com... Vas estar patant-ho molt, rebentant-ho molt... Que sé, jo un any et vaig veure al Bio, et vaig veure a diversos escenaris així grossos. El Vinyarroc, allò era un escenari... Me'n recordo de veure un escenari grossíssim i tu que ets de la nostra estatura també, que no som supercorpulents, no? És un mar. Petitet. Sí. I després de tot això, a finals del 2019 arriba un punt que dius nois, deixo una mica de banda als escenaris. I llavors no va estar com del tot malament que deixessis els escenaris a finals del 2019, perquè així vas deixar-ho en un moment que estaves de cúspide i no et vas rebentar a la pandèmia una gira. Com molts artistes. Però llavors aquesta cançó de Saber tornar és una mica dir-li a la penya nois, torno a estar aquí, vull fer música per vosaltres, és una mica això? Sí, o sigui, té un punt de casualitat, perquè sí que té aquest punt de difícil és saber tornar en quadre amb el moment. No és que també m'estigui costant molt, però la cançó en veritat no parla de mi i d'això, no? La cançó de Saber tornar... Ens fem les nostres palles mentals als oients i llavors no són veritat. Clar. Bueno, però això és la màgia de la música, no? Clar, cadascú té la seva interpretació. A mi m'ha agradat aquest, que no he parlat encara molt dels significats de cada un, potser ho aniré introduint si trobo les ganes i tal, però també em mola les 1000 interpretacions, no? Que vas a Saber tornar, més que de parlar de mi, parla d'algú que està enganxat a certs vicis, no? I sobretot a algú... Una mica... Jo me'n recordo que amb mon pare, jo quan estava així una mica en crisi, també en contradiccions, no sé què, li vaig dir com... És que em costa saber fins a quin punt... Veig moltes coses que vull parlar a nivell social, i crítica social, però que després hi ha algunes que jo no les visc, no? I com em crea aquestes contradiccions a vegades de dir, hòstia, he de cantar tot el que visc per ser real, no? Com es diuen al hip-hop i el no sé què.
I mon pare em va dir alguna molt savi, jo crec que se'm va quedar, que és com que també ell el que busca també quan escolta música o llegeix poesia o el que sigui és el punt de vista, no? de l'artista sobre alguna cosa, no és el que viu cadascú, no? De sempre parlar, estar lligat al que vius, perquè a més també hi ha aquest punt de dir les nostres vides tampoc són tan interessants com les de Hollywood, no? I cadascú té les seves gestions, que sí que són superprofundes i superinteressants, de les quals també parlo molt, però saber tornar era una mica... vaig explicar l'exercici, vaig explicar una història. Jo vaig créixer i néixer a Nou Barris, a l'escola on anava, al costat del Parc de la Guineueta, la gent que sap del que parlo sap, és un barri, un parc on s'hi ha ajuntat molta gent, sempre hi ha hagut bastant present el tema de l'heroïna i tal, i jo recordo des del pati de l'escola veure gent punxant-se i tal, i llavors va ser com amb aquesta imatge, vaig a parlar d'una persona enganxada a l'heroïna, però d'una manera prou metafòrica com perquè tothom a la seva escala pugui viure-ho, no? També de dir, a vegades amb els vicis, com també abans dinant podíem parlar dels vicis de les pantalles, fins i tot, el que sigui, de que fàcil és enganxar-te en això i que difícil és saber tornar, no? Saber tornar a tu. Saber tornar a tu, no? No? I llavors és aquesta metàfora, agafa la metàfora d'una ciutat inundada i llavors és això, no? Sota les escales del parc, entre les herbes, hi ha trobat un far i passa els dies fins tard, estirat flotant al mar, no? Algú enganxat, difícil és trobar la brújula, la vida no és plana, és esdrújula, rotllo. Aquest problema no és un problema individual, és un problema social. L'agulla és aguda i és frívola, circula sense matrícula, no? Llavors ha tret pel cant de les sirenes. Se'ns està obrint un món ara. I el cant de les sirenes que n'és plena la ciutat, no? Que és aquesta metàfora, el cant de les sirenes que vivien els pirates, l'Odissea, no sé què, no? De que fàcil és tirar-te del barco perquè sents el cant de les sirenes i tal, i que difícil és tornar, no? T'ofegues, no? Que el que els hi passava quan passaven molt temps. Jo que pensava que me l'estaves dedicant a mi, perquè a mi em va passar una cosa. A mi m'agrada molt la teva música, m'agrada molt el teu projecte. I en el moment que vas dir, ei penya, deixo els escenaris, jo, hòstia, perquè al principi vaig entendre jo deixo la música. Clar, això estaria xulo que ens ho expliqués. Però llavors vaig dir que deixaves com els escenaris. Però llavors te'n vas anar a Latinoamèrica i vas fer allà conciertos i vaig dir, la Dala no ens estima els catalans. De veritat. S'ha cansat de nosaltres, és que el biorritme vam estar molt pesats. Què passa? Què li hem fet? De veritat. Això va ser com el meu... Bueno, la meva història mental. Però no és així, no? De fet, clar, jo com crec que a tothom li passa, no? Amb les emocions que amb el que sentim ens costa a vegades fer el treball que l'acabem fent perquè és l'única solució, però de transformar el que és més emocional amb el que és més pràctic, de dir, vale, què és el que em genera aquesta emoció, no? I llavors jo en aquell moment estava sentint alguna cosa i no sabia d'on venia. Ara amb el temps he anat identificant, no? Què és el que em posava més nerviós, què és el que em posava més... em feia por, el que em feia sentir malament o el que sigui, no? I jo allà vaig dir, deixo la música perquè m'he cansat, perquè tot s'ha fet gran, perquè no sé, està angoixat. Però ho estaves rebentant fortíssim. Sí. Clar, però si tu ho estàs patant i per dins no ho estàs sentint com una cosa bona, ha de ser molt també és el fet de dir, que és el que li passa també a la gran majoria de gent. La gent té somnis de grandesa i si no està bé, a vegades li posa responsabilitat. No, és que no estic bé perquè no tinc els prous diners com per comprar-me la casa que voldria o no tinc la prou fama com per ser tan famós com voldria o per no sé què. Però quan tu tens un somni i l'arribes a complir, en aquell moment allò moltes vegades provoca una crisi perquè te n'adones que potser aquell somni no era allò que et feia feliç, saps? Potser allò que buscaves en aquell somni anava més enllà d'això, saps? O sigui, t'estaves ficant en un pack de dir, quan jo estigui allà i cantant davant de no sé quanta gent se'm solucionaran tots els problemes, no? I no és així, no? I de cop dius, hòstia, què estic fent aquí si no estic... I va ser a Mèxic que em va ajudar també a iniciar... Vaig tornar a Mèxic i vaig dir, no, jo no he deixat la música està dins meu, és impossible, no? El que he deixat és
un modus vivendi, no? Una manera d'entendre la meva vida musical, i ara evolucionarà cap a una altra banda, però allà a Mèxic vaig conèixer molta gent, va ser un viatge molt musical on vam gravar temes, vam conèixer músics i vam gravar amb músics allà mateix, va ser molt més així que no turístic, diguem, i a través d'allò vaig tornar i vaig dir jo he de fer música, i és una mica aquesta metàfora que he utilitzat molt per explicar-ho, que és la cova, no? De dir no, necessito sortir dels focus, tancar-me en una cova fosca, sentir la solitud. Ho vas dir en un post d'Instagram de forma molt, molt correcta, que és vull saber qui sóc quan ningú mira, o alguna cosa així. Sí, aquesta frase no sé on la vaig llegir, però m'ha acompanyat des de fa 8 anys o així, no? De saber qui ets quan ningú et mira. De fet, a Blanc Fosc hi ha quan ningú et mira, ara no sé què diu, però ja la vaig utilitzar, però és una mica això, no? De dir, davant d'un món de focus, mirades i tal, on posem tot el pes a som el que la gent veu, a mi em connecta molt, per exemple, també amb el propi significat que li he trobat a la paraula Déu, no? O sigui, l'utilitzo una mica per això també, no? Déu és allò qui ets tu quan ningú et mira, no? Déu et mira en aquell moment. I llavors, quan tu estàs més connectat amb això, no necessites estar demostrant tot el rato tot el que fas i tot el que no sé què, perquè no et cal que consti, que es faci justícia sempre de tot el que has fet i tot el que no sé què, saps? Pot ser injust la mirada que reps i tu estar tranquil i dir, bueno, és que Déu ho sap, saps? I això ho utilitzo també en nom teu, el Déu ho sap, per mi també és un mantra com el qui ets quan ningú et mira, i m'ajuda molt com a mantra per als escenaris, per tot, i dir, jo no sóc el que la gent veu, jo sóc molt més del que la gent veu, sóc també el que la gent no veu. I això és el que em fa connectar també amb mi mateix i estar molt més segur, molt més despreocupats de si tinc un hater, que per sort no en tinc gaires, o no el rebo, no m'escriuen, que ho agraeixo també, però no, i estar com tranquil, i tranquil amb tu mateix. Jo crec que això és algo que en el món actual és fonamental per tothom, facis música o facis el que facis, saber connectar amb tu mateix és... Clar, allunyar-se de les expectatives, no? Tant teves com de les que t'imposa la gent, perquè... Total. Estem escoltant ara mateix una de les meves cançons preferides, que del món mundial, a més a més. Del món mundial. No teves, sinó... És el foc que mou la terra. Nosaltres podríem dir que arrel d'aquesta cançó i de la història que hi ha darrere vam fer un espectacle, el nostre primer espectacle. Una cosa, vam enviar un correu. Vam enviar un mensajito dient, escolta, què et semblaria si la féssim servir? Perquè nosaltres vam fer un espectacle que cuinàvem, i mentre cuinàvem anàvem presentant els aliments. Si la primera era la ceba, d'on ve la ceba? Quins són els seus orígens? I quins la va portar perquè ara mateix formi part de la cultura mediterrània i de la nostra gastronomia. Llavors anàvem descobrint i al final arriba un punt que hi ha moltes coses que venen d'Amèrica i que ens han enriquit molt d'aquí, però hi ha aquesta lluita de, hòstia, són coses que formen part de la nostra identitat gràcies a que en el seu moment hi va haver-hi un genocidi brutal. I aquesta cançó és molt bonica perquè ens apropa a nosaltres, que som el botxí d'aquesta història, o els descendents del botxí, la visió de l'altre costat, que trencant la idea del Disney de la Pocahontas, que és el que molta gent simplement ha tingut de referent, no? La història de lo dolents que som, dels avantpassats. I d'on va sortir? Com és que la vau fer? Perquè aquesta carta... Explica una mica el foc que mou la terra. És una carta real. Sí, jo és una carta amb la que vaig connectar de molt petit i vaig com oblidar, no? Perquè els anys passen i les coses... Però tenim un llibre a casa que és aquest text, aquesta carta il·lustrada, i vaig tenir la sort doncs que els meus pares tinguessin aquest llibre, i va ser més tard que no me'n recordo qui, la vaig tornar a connectar amb aquesta carta i em va ressonar moltíssim i vaig dir, ostres, és que és espectacular. Vaig a fer un tema, m'agrada també l'exercici, ho he fet en més d'una cançó, de convertir un text en cançó, i és xulo, perquè a vegades també crec que
recomano, diguem, si hagués de recomanar alguna cosa, si algú em demanés que recomanés alguna cosa, algú que vol escriure o el que sigui, a vegades ens autoexigim una novetat constant, no? I això també ho dic en una frase de l'àlbum, de dir, descobrir és més que inventar, no? A vegades, si vivim en un món on tot ja està inventat, no? Potser tot no, però a mi a vegades la invenció constant ens porta a, si veus un passe de modelos actualment, a veure unes coses que dius és que ja no té sentit, ja no, o a mi això com a art o com a bellesa no em ressona gens, però gens. O sigui, ja és... Per què? Perquè es vol fer coses noves. Però si ja s'ha fet de tot, o sigui, el millor que pots fer és ser un transmissor històric del que ja s'ha fet, no? I tot el que puguis descobrir del que ja s'ha inventat, no, no reinventar la roda, no? O sigui, si s'ha inventat la roda, ostres, evoluciona-la o reutilitza-la o difon-la, perquè també encega, no, la invenció constant de lo que ja s'ha fet i ens fa cecs de dir no, actualitat, i quanta gent parla amb els seus avis i àvies, no? O sigui, la nostra generació crec que per primera vegada a la història en un nivell tan alt rebem molts inputs de la nostra pròpia generació i molt pocs de les generacions més grans, saps? Que crec que abans, perquè la gent vivia amb els avis tota la vida o amb els pares tota la vida, hi havia més transmissió. Hi havia molta transmissió del coneixement, moltíssima. O sigui, de fet, també tenia les seves coses dolentes, no? Perquè la família en si també té els seus sistemes i d'aquí ve moltes coses patriarcals i moltes coses i moltes creences, molt tal. Ara som molt més lliures perquè estem molt connectats amb moltes altres realitats, moltes altres famílies, però a vegades també ens desconnectem dels nostres ancestres, no? De dir-ho d'alguna manera. Puc preguntar-li una cosa al nostre estimat Guillem? Sí. Perquè hauríem d'anar tancant. Sí. Però... tu tens una cosa preparada, oi? Sí, tinc un petit joc. Però abans d'això m'agradaria demanar-te que jo, en el moment aquest que estàvem parlant de quan vas dir que deixaves els escenaris, si més no durant un temps i així, vaig pensar, és que no sabria dir si la Dala, en Guillem, és músic, artista en aquest sentit més musical, o és que és un poeta multidisciplinar, perquè les teves lletres i la teva manera d'escriure a mi em va fer pensar, igual ara, com que ja sabia que t'agrada molt la lectura i el món de l'escriure, dic, igual ara ens fa un llibre, un poemari, o es posa a escriure una novel·la, i tu et consideres com poeta? Et consideres més músic? Et consideres més un artista sense voler-te, perquè això ho tenim molt ara d'aquesta generació, de no voler tancar-se, encasillar-se amb una cosa per poder fluir? Sí, però jo crec que estaré molt temps fent el que faig i sense escriure cap llibre ni sense cantar coses allunyades d'això. O sigui, com que al meu cap està molt, molt integrat la melodia de l'escriure. Jo sí que vaig començar, abans de fer cançons vaig començar escrivint, abans de composar. I escrivia com poesia, per dir-ho d'alguna manera, però que també eren com reflexions i coses que sí que un dia m'agradaria publicar i tal, però crec que no, mai ho dic millor que no amb una melodia, saps? Llavors sí que podria fer-ho com si fos un making of, no? Però no com a el producte o el contingut artístic final per mi va amb la melodia, saps? I les reflexions que escric o la poesia són un pas previ a això, no? Però no, crec que estic una mica lluny, tot i que m'agrada molt llegir i m'agradaria llegir molt més del que llegeixo, perquè tampoc llegeixo tant, però agafo molt d'aquí i d'allà i m'inspira molt, però és com el pas previ. La meva vocació és de posar-li una melodia a les coses i expressar a través de la música el contingut d'una lletra, no? D'unes paraules. Però és molt inseparable ara mateix. I a part, jo no sé llegir, per exemple. Vull dir que si haguessis fet llibres no hagués descobert les coses que m'has ensenyat. Perquè també moltes vegades amb les cançons i això ensenyeu mogudes a la penya. Vull dir, Nòmada n'hem parlat una mica abans però no l'hem posat, però és una cançó que explica
tota la teoria de l'amor lliure i de deixar-te estimar i deixar que els altres estimin. I aquesta xapa te la fot a qualsevol persona dient-te, escolta, tu ets un masclista perquè no sé què, no deixes que la teva nòvia... No entenen res, un tipus de discurs, però amb la música moltes vegades el que fas és suggerir idees, que llavors la gent se les fa seves, i així és quan la penya li arriben les coses al coco, saps? També perquè una cançó te l'escoltes 34 vegades, en canvi... I que hi ha molta síntesi, no? Perquè hi ha moltes idees condensades en 2 minuts, 3, 4, i que realment et fan entrar moltíssim en l'ambient, en el món que s'està plantejant, cosa que si un llibre de poliamor te l'has de llegir, normalment són un totxo. Clar, sí. No? Sí, és que jo crec que la música també, que m'agrada fer, és com... Crec que la màgia que té és que és molt de temps de reflexió, sí, sobretot de reflexió o de moltes paraules resumides, no? El resumir, fins apretar-ho tot, comprimir-ho tot i deixar-ho tot en una sola cançó, cada cop en 3 minuts. Allà hi ha un munt de coses, no? I Nòmada no només té la teoria, com dius, sinó que té també vivències, també la vaig escriure amb la Vero, la meva parella, amb qui estàvem vivint això, amb qui també ho vam utilitzar no només com per descriure el que estàvem vivint, sinó com a propi mantra del moment que estàvem vivint per gestionar el que estàvem vivint, i crec que volíem incorporar també dins de la teoria de l'amor lliure o dins de... No? Moltes vegades es canta com des de... Bueno, es parla des del jo també estimo altres persones, no? Tu m'estimes a mi, però jo també estimo altres persones, reivindicant que jo també estimo altres persones. I volíem incorporar aquest punt de dir que això ens serveixin per gestionar no la meva llibertat d'estimar altres persones, no. La meva llibertat o la meva gestió de que tu estimis altres persones, no? I és el dius que m'estimes a mi i que estimes moltes altres. No és un cant a dir... T'entenc i em fa feliç que desitgis més persones. No és un cant de dir, dius que m'estimes a mi i jo també t'estimo, però jo estimo altres. Saps que aquesta reivindicació és molt més fàcil, no? És el nivell 1, diguem, d'entendre que pots estimar més d'una persona alhora, és el nivell 1, però el nivell 2 és entendre que així com tu pots estimar més d'una persona, l'altra també pot estimar, i això, d'alguna manera, d'entrada, no em fa feliç per com estic educat, però em pot arribar a fer feliç, i jo ho he aconseguit, saps? Feliç no de saltar i dir l'altra persona li agrada a una altra persona, no? Sinó feliç de dir, ostres, m'omple que t'estimo tant que m'encanta que estimis, saps? M'encanta veure't brillar, saps? M'encanta. I a vegades costa, perquè ja no és només que estimis altres persones, sinó que veure que l'altra persona amb la que estàs, amb la que convius, brilla, a vegades això ja ens genera gelos. Inseguretats, sí. Nivell 1 també de la relació per què no està brillant amb mi? No? Clar, perquè no està brillant amb mi? Ui, si brilla tant... Potser voldrà brillar. A la gent se li acostarà i jo no brillo, no? I de dir, no, que ella brilli també et pot fer brillar. És algo... Bueno, no sé. Bon tema, molt bonic, bon tema. També és un tema que ha fet que molta gent entri dins el poliamor i es cardi unes hòsties que no en vol dos, sí. Però això no és culpa teva. Tu has ficat aquí la... No, i jo també m'he fotut hòsties, vull dir, el primer. Però és un tema constructiu també, no? De dir, bueno, anem a provar, i a mi algo que m'agrada molt és gent que m'ha explicat històries que de banda sonora tenen Nòmada i que són històries que dius, buh! La Lu, quan ens vam conèixer, em va posar molt nòmada, em va dir, no sé què, poliamor, no sé què... I ara som nòvios i no la pandèmia i el no som nòvios nòmades, ara. S'ha de dir que el poliamor requereix molta més gestió emocional que una relació normativa, perquè és això, hi ha moltes creences i molts estereotips marcats aquí. I per mi nòmada no només funciona pel poliamor, funciona... Sí, una relació... bueno, això també seria tot un debat. De feina. Una relació tancada, diguem, on no es permet que l'altre tingui relacions sexuals o sexoafectives amb altra gent, també pot ser lliure en el punt de que... Sí, crec que hi ha moltes parts més petites, saps? No? O sigui, que crec que també s'ha de gestionar. Clar. Tot això que no és només els fets
de si estàs amb un altre o no estàs amb un altre. No és només el sexe. L'amor lliure té tantes definicions com per elles s'hi proposin, no? I que també és veritat que l'amor lliure, sí, et fot moltes hòsties, ho passes molt malament, però l'amor convencional i tradicional, han de que no xupar roda i estàs trist i vull dir que... I té un punt d'antinatural fins i tot, perquè els impulsos i les sensacions hi són, el que passa és que es castren per el que està imposat, que és no, perquè jo haig de ser fidel amb això. I pur, i una persona pura i decent. Sí, però l'amor lliure demostra, des del meu parer, que es pot seguir sent fidel i no haver de dir que no o de tallar-se els impulsos que et surten del cor. El xungo de les relacions són les mentides. I dit això, us proposo un joc molt divertit. Vols música de joc? Va. No, és aquesta. Explica el joc. Música de joc. Atenció. El joc que us proposo és el següent. En Joan és molt fan i coneix, s'ha escoltat, puc dir, totes les cançons que has creat a través del projecte de la Dala. Així que anem a veure si el mestre és més fort que l'alumne o el joven Padawan pot arribar a avançar-se al mestre. Com ho farem? Us diré una frase d'una de les vostres cançons, de les teves cançons. Una mica meves també són, perquè... I llavors el primer que digui el títol de la cançó s'endú el punt. Vale, una cosa que farà que jo tingui alguna possibilitat és que, si us sembla bé, et diu la frase, l'Alu, penses, a la que ho saps, piques i respons, vale? Vale. Vull dir que si pico jo abans, només puc respondre jo i si m'equivoco et trucarà tu. Vale. Començarem per situar-vos amb 4 cançons de la discografia més antiga i 4 cançons de la nova discografia, que ja és el next level perquè en Joan no l'ha escoltat tant. He posat música d'atenció, eh? Atenció. La primera cançó és... La primera lletra, perdoneu. Fins que no es va escriure la llei, no va néixer el rebel. Gènesi. Sí, senyor. Quina merda, aquesta... Això és de les meves Fins que no es va crear l'autoritat, fins que no es va escriure la llei, no va néixer el rebel. Sí, senyor, Gènesi. A més, l'hem posat la primera perquè aquesta era petició. En Joan m'ha dit, posa Gènesi en una d'aquestes. És de les meves prefes. Estaves poc preparat, Escolta'm, i aquest tio ha anat molt ràpid. Bueno, és que són les seves cançons. T'has de posar les piles. Vale. Tornem-hi. Tu pica i després pensa. És que em farà vergonya si no sé. Preparats? Sí. Barcelona, sigues sàvia, jo et vull radical. No? És que també soc bastant retrasat. Ara t'has de posar la música de Barcelona, sigues sàvia, jo et vull radical. És molt antiga. Drames, dama... No. I neix l'amor en temps de guerra. Barcelona, sigues sàvia, jo et vull radical. No caiguis al seu joc de la doble amor. Crec que perdré, però no passa res. Bueno, va. 2-0. Sí. Atenció, Següent. Concentra't. No ho posa aquí. Però aquí l'ordinador, si ho miro, sí, no? No, sí, però no miris. Bueno. Trampós. Vale. La música és l'arma i amb la veu disparem. La música. És música, és la meva... És música, la Aviam si no seràs tan fan com deies, És que jo he sentit música i he anat directe. The Sound System! La música ens uneix, ens fa girar i ens transformem. Ja saps com sona, contra el sistema apuntem. La música és l'arma i amb la veu disparem. Hem construït una altaveu. No ho arreglaràs ara visquent-ho al màxim, No, però puc contextualitzar. Aquesta cançó va sortir pràcticament quan estaves dient que deixava els escenaris i a mi em va servir com, vale, aquest tio el que està fart és de les masses i del mainstreameo. Això és el que vaig entendre jo. No em vaig cap al món del sound system, que m'hi trobaré la Dala. Sí. Va, la última opció perquè puguis guanyar, perquè les altres jo crec que ho tens encara més fotut que ara. Vale.
Jo és també perquè no vull deixar... Aquesta coneixent-te com et conec, crec que tens més punts de No em fiquis més pressió, Lulu. D'acord. Tu pica. El poble viu del riu i amb la natura és noble. Sí. El poble viu del riu i amb la natura és noble. Cada clariana i el nostre poble. Vale, molt bé. Afoca molt la terra! Yes! El meu poble, el poble viu del riu i amb la natura és noble. Cada boira un vespre. Doncs fins aquí, no? Home, deixa'm fer... Home, em queden les de l'últim... Que són frases... M'hi he estat una estona perquè totes són tan bones que... Un món on els diners compren tots els segons. Digues. Qüestió de temps. Però visca un món on els primers compren tots els segons, necessiten a tercers i omplir l'ego sense fons. Un món on els diners... Vale, hem de marxar. Fins aquí. Aquest senyor ha de marxar. Hem de dir que el mestre sempre superarà l'alumne. Sí. Són les... Guillem, moltíssimes gràcies. Ens ha fet immensament feliços tenir-te aquí. Haguéssim pogut estar una hora més, Sí, però ja tornaràs. Sí. Ja tornaràs. Sí. Farem la segona part. I ens veiem a l'Apolo, que ens fa molta il·lusió. Penya, tingueu en compte que hi ha 10 concerts arreu de Catalunya amb aquest superàlbum que acaba de treure. Així que... Go and find your tickets! Vale, penya, thank you. Moltes gràcies, Guillem. Adéu.